Benvinguts, benvingudes, obrim la finestra un dia més. Avui parlem de xarxes i del parlar de la Garrotxa. Tot plegat està triomfant i se n'està parlant molt gràcies a 5 garrotxines a Barcelona que comparteixen pis i també TikTok. Segur que les haureu sentit aquests dies. Són les autores d'aquest vídeo. Paraules que si no és de la Garrotxa probablement no sàpigues. La part número 1. Anar a fer el toc. És com anar a prendre alguna cosa. Vas a fer una birra, fer un cafè... Vale, quecs, que és el mateix que dir bambos. Cardar, que ho fem servir absolutament per tot, però sobretot vol dir fer, per exemple, cardar una hòstia, cardar un menjar, cardar una patada, i també ho podem fer servir per robar, per exemple, el banc amb card de tots els diners. Després també tenim cardar el pal, que cardar el pal és el mateix que posar les banyes. Amb el verd és, només diem, és maco, és simpàtic, és verd, és un tiktoker. Anar tou, que nosaltres ho fem servir per dir, bueno, vol dir anar borratxo, anar torrat, anar gat i anar molt begut. I avui, rècord de convidades a la finestra, 5, les veieu a la pantalla, finestra virtual. Hola, noies, són l'Ona Jou, la Núria Simón, la Laila Hedan, la Joana Cabretosa i la Berta Roca. Què tal, com esteu? Hola, bé. Noies, 27.000, més de 27.000 seguidors al TikTok els que teniu. No sé si això ha crescut molt en els últims dies, però com us vau quedar veient que fins i tot l'expresident Carles Puigdemont compartia el vostre vídeo, que acabem de veure? Sí, sí, vam flipar una mica, amb això d'en Puigdemont. Vam dir, hòstia! Però no, no, molt guai, la veritat, estem molt contentos. Com va costar d'assimilar tot una miqueta, jo crec. Tants assistidors, tants comentaris, tantes coses, ni ens ho crec, no? Ja. Això vol dir que aquest número de seguidors ha crescut molt en aquestes últimes setmanes que es va començar a compartir tant aquest vídeo, sobretot pel Twitter, però també per l'Instagram i pel mateix TikTok. Sí, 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 molt. Molt, molt. Però ja des del primer vídeo, també ja va començar a pujar tot molt. O sigui, ha estat escalonat. Tampoc s'ha notat un pic molt alt, però sí que sempre ha anat cap a més. Aquest nom vostre, de Can Putades, va ser primer que el TikTok o és el nom que teniu, el vostre pis, que compartiu aquí a Barcelona? El teníem abans, el teníem abans. Per tant, ja us coneix... Digues, digues. És el nom del pis. Per tant, ja us coneixeu des de fa temps, vosaltres compartiu pis a Barcelona. De què és fruit, com surt això de dir, va, farem un TikTok conjunt? Re, a la quarantena estàvem sempre aquí al pis, perquè abans nosaltres teníem horaris molt i molt diferents, coincidíem sobretot a les tardes, nits, vespres, però durant el dia mai ens vèiem. I clar, va arribar el dia de, bueno, classes online... no ens movíem del pis, no sortíem perquè no hi havia res obert i vam dir un dia, bueno, va, avui és el dia, fem un vídeo i a veure què, i vam flipar. Va ser una nit que estàvem flipant, vull dir, què està passant? Jo em recordo que vaig anar a dormir, l'endemà teníem 46.000 visites del primer vídeo i vam... Primer vam penjar un que havíem fet ja fa temps, que ho has fet tu o no, que era un de sustos i una cosa, una història. Però després vam penjar el que sortim la Núria i jo de les paraules. Comprovando nuestro castellano, fèiem. I clar, la gent li va fer riure, que ja ho fèiem bé, però bueno, encara, més o menys. I moltes crítiques, també. Jo crec que va ser el que ens va fer pujar molt de seguidors. El número 500. 1, 2, 3. 500. Núria. 500. Rajola. 1, 2, 3. Rajola? Cimiento. Pèsol. Cigrante. Cigruelo. Com es diu? Un pèsol. Jo diria un pèsol. Una uva. Clar, vosaltres us veiem als vídeos que rieu moltíssim, però pensàveu que podíeu fer riure a l'altra gent i això que ha passat, no? Que tothom s'ha identificat molt amb el que comenteu als vídeos. La gent, que ja ho pensava, que la gent s'identificaria. Almenys la gent de la Garrotxa o així, que parlem molt poc el castellà. I això sí, però jo no m'esperava tant. Nosaltres al final ens fa riure tot el que fem nosaltres. Sí. L'altra gent. No em semblava.
De fet, també compartiu coses de la vostra vida diària, no? De què passa al pis i tot això. Quan no graveu, també us ho passeu tan bé, realment? Sempre, sí, sempre. Més, clar. El que pengem és el que es pot penjar al TikTok. Exacte. I com és aquest moment de dir cada dia o cada vegada que és el moment de penjar un vídeo, de dir, va, què farem avui? Us asseieu, feu una reunió i dieu, bueno, va, avui el vídeo serà d'això. Sí. Més o menys. Una llista i diem, va, avui fem aquest. L'altre dia farem l'altre. Com que estem tot el dia juntes, ja, igualment ja ho anem parlant sempre. Va, quin fem avui? Va, doncs aquest, va. Sí. I quan us acudeixen, va, apuntem-lo. I quan no esteu a Can Putades, també esteu juntes? Sí. Sí. Cap de setmana tornem a la Garrotxa totes, però clar, allà també estem juntes tot el dia. I el fet de publicar en català el TikTok, noies, és una cosa que va sortir espontània o que vau decidir, no, hem de fer un TikTok que parli en català i, a més, amb aquest fet, no, de posar en valor la llengua i les paraules nostres de la comarca. Que ho barregem una mica, sí, també. Perquè al principi, com que no en teníem ni idea de com funcionava el del TikTok, vam començar alguns dies a fer coses en castellà, amb coses en català, però quan vam veure que de veritat el públic català era el que, en plan, el que els agradava els nostres vídeos, hem dit, doncs, som-hi, endavant, amb la llengua, amb la llengua i per totes. Realment, cada vegada hi ha més, no?, persones que comparteixen contingut en català al TikTok. Sí, no, sí, està molt bé, és important. I a més, ara que el català està així una mica a la baixa entre els joves i així, doncs, mira, jo penso que és important que el TikTok hi hagi contingut en català per no perdre la llengua. I que al final també nosaltres sempre parlem en català, però sí, que seria, sí, ja... Seria raro. Per tant, no hi heu ni pensat. No. Tampoc no. Ens ha sentit sol. Sí. Doncs, noies, jo volia, amb aquesta idea de les paraules de la Garrotxa que vosaltres heu potenciat aquests dies, posar-vos també una miqueta a prova. Us he preparat tres paraules del parlar de la Garrotxa i a veure si em sabeu dir, si les feu servir i també què volen dir exactament. A veure, la primera, què seria, noies, un suet? Una jaqueta. Un jersei. Un jersei, molt bé. Aquesta l'utilitzeu o no? Els avis. La iaia. La iaia. Va, un suet, nena. I un ansat. Què seria? Un ansat és com un recipient. Sí, una olleta, no? Petita. Dominat, això ho teniu, eh? Sí, és una olla petita d'una sola ansa, d'una sola nansa. I l'última. Anar conill o conilla, què vol dir? També ho fem servir molt, eh? Sí. Claríssim, ho teniu molt dominat, això, noies. De fet... Sí que l'estem servint, dominat, eh? Totes últimes, sí, molt. Molt. Exacte, poc gaire, no? Hòstia, però molt. Conillo, sí. Sí, però anar a conill, sí. Ui. Anar a conill. No sé si us heu trobat, fora del que és la gent de la Garrotxa, que també flipen, no? També se sorprenen de totes aquestes paraules que potser els garrotxins, precisament per això, triomfat tant, no? Perquè, sobretot a l'àmbit de Girona, ens hi hem sentit, ho hem sentit molt nostre, tot el que comenteu. Sí, els amics de la uni, al principi, a mi també em deien, què vol dir això que dius? De fet, el vídeo de paraules garrotxines va sorgir perquè ens sorprenia molt de la universitat o gent que no era de Olot o la Garrotxa, que no sabien les paraules aquestes i ens quedàvem flipant i vam dir, uau, hem de fer un vídeo. Hem d'explicar-ho, hem d'ensenyar-ho. Està molt bé. Va dir, expliqueu què volen dir aquestes coses, que jo no ho sé. Està molt bé que ho hagueu fet i, de fet, hi va haver una segona part. Hi haurà tercera? Sí, sí, ja l'estem preparant. Sí, sí. Molt bé. I de fet ens hem trobat ensat, eh? Sí, l'anàvem a dir. Molt bé. Doncs moltes gràcies a totes cinc. Us anirem seguint a les xarxes a veure si algun dia podeu venir presencialment aquí a la finestra. De fet, com es presenten ara els mesos d'estiu? No estareu juntes aquí a Can Putades o sí? No, estarem juntes a la Garrotxa. Sí. Sí. Treballarem pràcticament juntes. Molt bé, doncs, noies, que vagi molt bé, molta sort. Estarem pendents d'aquesta tercera part, però de moment acabem amb la segona, aquest vídeo de parlar de la Garrotxa, de la mà de Can Putades, l'Ona, la Laila, la Berta i la Núria, i a la Joana, que les veieu a la pantalla. Moltíssimes gràcies, que vagi bé i sort. Adéu. Merci. Paraules que si n'és de la Garrotxa, probablement no sàpigues.
Per número... Dos! La T al final dels verbs. Pujo, baixo. Per exemple, jo pujo a Barcelona. Em toquen el timbre, ja baixo. Jo t'estimo. Jo baixo del bus. Pas. Vale. El poca i el pas que el perdem a tot arreu. Poca sé pas què m'estàs dient. Sé pas què em dius. Poca entenc pa ben re. Poca m'agrada això. No m'ho vull pas saber re. Tu, el drum és això, vale? I és el que engloba tot. O sigui, dona'm un drum, em faig un drum, on és el meu drum? O sigui, engloba el paquet i el que és el cigarro. La gent de Barcelona no entenem per què ho fa així, però nosaltres totalment al contrari. Toquem el timbre i piquem per cardar una hòstia. Nosaltres el de pagar fem servir pels diners. Alguns verbs com haig, faig, vaig, nosaltres diem vai, fai, ai, com per exemple vai a Barcelona.